Senyor Núñez, Bona tarda. Demano disculpes per parlar en anglès, però Marta ha dit la raó per fer-ho. Parlo en nom de les tres organitzacions. Parlo, per tant, en nom de Michael Enemica, Peter, Kristen, també Willem, els companys de la Junta de la Plataforma. Primerament, en nom de les tres organitzacions de la plataforma, ens agradaria donar-vos les gràcies a tots vosaltres per haver vingut i moltes gràcies en especial al director general del Servei Penitenciari de Catalunya, que no estava en condicions per poder estar a la primera part de la reunió, però ha fet el màxim que ha pogut per venir a la sessió de tancament. Vull donar les gràcies, moltes gràcies als experts que trien Jan i Jerry per haver acceptat la invitació i per de venir aquí per compartir amb nosaltres la seva experiència i el seu coneixement. I les gràcies també a tots els assistents per haver vingut. És un nombre molt important, però és molt important també que pertanyeu a diferents àmbits. Hi ha persones de policia, de serveis penitenciaris, de serveis de gent que ve de juvenil, de la universitat. És bo tenir aquesta amalgama, és bo tenir totes aquestes agències interessades en el tema. Heu vist que els ponents tenen també aquest plantejament més ampli i ha estat molt ben representat. Moltes gràcies, com sempre, als organitzadors, molt, molt en concret al Centre d'Estudis Jurídics. Com sempre, vosaltres sou importantíssims per l'èxit d'aquestes jornades. Heu vist el treball fet com a plataforma, John l'ha explicat molt bé. Nosaltres crec que vam entrar en profunditat en els objectius principals de la directiva i també en els resultats pràctics de la directiva per la plataforma. I hem parlat sobre els plans per al futur. És clar que tenim tota una agenda molt àmplia, molt grossa, i tenim molt a fer després d'aquest dia. Jo pensava, quan estava preparant aquestes últimes observacions, em fixo en retrospectiva al 2011, quan el Consell del CEP, la Junta de la CEP, junt amb el compromís dels diferents directors generals de l'oficina de Probation, varen decidir demanar a John que preparés una auditoria sobre com ha de moure's la CEP en les seves aliances, els joint ventures, en el que és el món penal. I John, com sempre, va fer un article molt interessant que ens va mostrar la manera i ens va mostrar quin era el següent pas. Una de les conseqüències pràctiques d'aquest paper és per la plataforma és l'oferta a les altres organitzacions de que s'uneixin a nosaltres. I recordo que quan John va presentar els resultats a Dublín, a una de les reunions de directors generals, va utilitzar com a metàfora de les seves diapositives diferents tipus de ponts. I va il·lustrar, ens va il·lustrar 20 maneres diferents de construir un pont per tot el món. Crec que aquesta imatge d'un pont és realment el que vol fer la plataforma en general, però també i molt de manera concreta amb la directiva i amb el treball que estem fent. I quan parlem sobre els ponts i la necessitat de fer-los entre les diferents disciplines representades aquí, entre els que prenen decisions polítiques i entre els practicants i també el Consell d'Europa, la Unió Europea i els Estats membres per l'aplicació pràctica de les normatives legals. Per fer això, ens cal i estem compromesos a escoltar a Brussel·les, a Estrasburg, a escoltar els Estats membres i estudiar, a escoltar qui treballa a la pràctica i també actuar al costat de Brussel·les i Estrasburg, actuar amb els nostres membres, actuar amb els que treballen en el camp. Quin és l'objectiu, en última instància, de tota aquesta fulla de ruta? Sabeu que crear Europa no és una qüestió fàcil. Ho hem vist en aquests anys recents i construir Europa no només és diners, no només és mà d'obra, no només és
la possibilitat d'intercanvi de persones. Construir Europa són valors i conceptes, i la justícia és un dels més importants valors per poder construir Europa. Així doncs, quan la Unió Europea es va comprometre a crear un espai de llibertat, ciutadania i justícia, basat en un concepte real de confiança mútua, el que fa és parlar sobre la qualitat de vida de les persones, parla sobre democràcia. Així doncs, som aquí per construir el pont entre aquests valors i la realitat i per ajudar els que treballen al camp i a les persones que treballen al terreny que tinguin prou eines com per poder transmetre aquestes polítiques, transformar-les en realitat i per explicar bé als polítics què és el que cal per la realitat. Espero que amb la vostra ajuda que estiguem en condicions de produir, d'oferir-vos uns resultats pràctics d'aquests esforços en aquests anys, tal com ha dit John, al setembre a Brussel·les, utilitzant el que és la delegació catalana davant de la Unió Europea, anirem a celebrar una sessió similar a la d'avui. En aquest cas, intentarem explicar la essència dels membres dels estats i també els membres de les representacions permanents dels diferents estats membres a Brussel·les i esperem tornar a Barcelona al desembre i amb vosaltres i altres companys doncs, compartir altres informacions. Moltes gràcies per venir.